Per primera vegada a Barcelona, els noms actuals de les estacions de metro podran complementar-se amb d'altres de comercials. Ho determina així el nou pla de patrocini corporatiu que TMB ha presentat aquest matí davant un centenar de directius empresarials. D'aquesta manera, les empreses interessades en aquest programa podran unir el seu nom comercial a qualsevol estació o línia de metro, línies d'autobús o espais singulars a la xarxa de metro de la ciutat. Això sí, progressivament durant els propers 2 anys i de manera limitada. Noms compostos, per això Barcelona ha optat, en lloc d'altres ciutats, com ara Dubai, per exemple, de canviar totalment el nom, s'ha optat per un sistema mixte, per un nom compost, respectant els noms actuals de les estacions per aquesta sensibilitat social. Els guanys obtinguts arran d'aquest patrocini corporatiu permetrà obtenir uns ingressos complementaris a TMB, que ajudaran a disminuir la dependència de les subvencions. No té sentit fer dèficit en transport. I això vol dir treballar molt, ser més eficients. Això vol dir tenir les idees molt clares i això vol dir buscar també nous recursos. Els recursos no s'han de buscar només augmentant la tarifa del transport públic, sinó buscant noves fórmules imaginatives i buscant formes alternatives i innovadores a casa nostra. Programes com aquest, desenvolupat per la firma IMG, esdevenen una gran oportunitat de promoció per a les empreses. A més, Barcelona ofereix un marc immillorable per dur-ho a terme. Proposem un aparador immillorable davant el món perquè les vostres empreses s'uneixin amb la marca Barcelona i amb la reputació del seu transport públic en un projecte amb una potencialitat de projecció privilegiada tant a nivell local com internacional. Aquest model mixt ja s'ha aplicat en d'altres ciutats, com és el cas de Madrid, Londres, París i Roma, o també en les internacionals Boston, Chicago o Nova York.